Fira Passió d'Esparreguera 2020. Concert aquest dissabte, dia 8 de febrer del 2020, dins l'església parroquial de Santa Eulàlia d'Esparreguera, a càrrec de la formació musical Leipzig Ensemble, amb la soprano Carme Miró Sánchez, la violoncel·lista Montserrat Sitxa i Lissaran i la Mercè Sanchís i Bros a l'orga. Música sacra de Mozart, Beethoven, Händel i altres reconeguts compositors. Bé, aquest és molt especial, amb una acústica molt essencial i que potser en altres èpoques s'hi havia fet concerts, però no era gaire habitual i no he fet una tradició que és interessant que puguem reprendre. El concert que ens porta avui, com deia, és el Leipzig Ensemble, que aquest cop serà la formació de trio, una Carme Miró soprano, la Montse Sitxà, violoncel i la Mercè Sanchís a l'orga. És una formació que hem vist amb diversos nombres de components i amb diversos conjunts instrumentals, però que sempre porta la idea de la força que té la música litúrgica en països com Alemanya o en general al centre d'Europa. Són països que encara recorden la joia que es conserva la música de la tradició europea i en aquest cas la música litúrgica. I aquí ens presentaran un concert amb aquesta idea, però arrossegat aquí a casa, on sentirem diverses obres d'autors relacionats amb Montserrat, amb la Basílica de Montserrat i amb l'Escolania. També veurem que és un repertori que va des de molt lluny fins a relativament aviat. Per tant, sentirem molts estils diferents. I també sentirem una peça de Ludwig van Beethoven amb la que l'Ensemble vol rendre homenatge aquest any 2020, que es compleixen 250 anys del naixement del gran compositor. Doncs bé, amb això, dir-vos, sisplau, que apagueu els telèfons mòbils o els poseu en silenci, que el concert tindrà una durada aproximada de 45 minuts i que espero que recordi. Gràcies.